comencem ja amb les plantilles dels equips de la Edford per la temporada 2016-2017. Juvenil, patrocinat per Comercial Carmen, amb Roger Escola, Hugo Mainal, Sandro Lagares, Josep Obiols, Sergi Raya, Jan Roelas, Aaron Santos, Toni Tarrés, Atimput Mas, Pau Castercova, Pol Escales, Iván Ferreiro, Marc Morbó, José Manuel Rodríguez, Adrià Gràcia, Enric Alís, Aleix Baró, Ivo Markovic, Luca Markovic, Elo Mas, Marc Moles, Rafael Navarro, Pol Clotet, Marc Maranges i Jaume Gómez. Entrenadors Jordi Santacruz i Bernat Fitell. Aquesta és la plantilla del juvenil de la Edford, patrocinat per Comercial Carmen, que posa per tots vosaltres aquí al camp d'esports.